tothom! Avui farem la sessió 3 de memòria. Com veiem, és aquesta d'aquí, que sembla com una quina. Aquest exercici, com hem fet altres vegades, jo aniré donant unes indicacions i vosaltres heu d'endevinar quin número és i buscar-ho. Jo ho aniré fent al mateix moment també. Així, més o menys, podrem controlar quanta estona tardem a trobar-la. Si veiem que jo ja passo a la següent i no heu trobat encara el número, poseu pausa en el vídeo i us espereu un moment i busqueu el número. I després torneu a reproduir el vídeo. Sí? Tothom està llest, tenim llapis o boli i aquesta fitxa és la número 13. Molt bé, començarem doncs. El primer número que hem de buscar és quants mesos té l'any. Quants mesos té un any? Ho sabem. Quants mesos té? 12 mesos. Ara hem de buscar el número 12 en aquesta sopa de números. Us deixo un moment. El trobem, més o menys queda pel mig al costat dret. Sí? Ho tenim. És aquest d'aquí, el 12. Molt bé. Següent. Quantes lletres té la paraula estornudar? Pensem que acaba amb una R no sonora. Quantes lletres té la paraula estornudar? Estornudar. Sí? 10 lletres. Doncs hem de buscar el número 10. Busquem el número 10. Ho tenim, el número 10 està a la primera columna de l'esquerra. Columna, en vertical. El tenim? És aquest d'aquí, el número 10. Molt bé. Següent. El 12è número imparell. El 12è número imparell. És el número 25. Així doncs, hem de buscar el número 25. El número 25. Ho tenim? Queda pel mig del paper. Número 25. És aquest d'aquí. Vale, continuem. 3. Doncs busquem el número 3. A veure on tenim el número 3. A vegades, quan comencem pel principi a buscar, després sempre està al final,
A veure on està el número 3. El tenim. Està a la mateixa columna que el número 25, però més cap a dalt. El número 3, aquí tot solet. Vale, següent. Quantes lletres té l'abecedari? Pensem que en català no tenim la lletra ñ i la ll no està en l'abecedari. Quantes lletres tenim? 26. Molt bé. Doncs ara busquem el número 26. El trobem? Està a la mateixa columna que el número 12, però més a dalt. 26. Molt bé. El següent. Quants ous hi ha en 8 dotzenes? Quants ous hi ha en 8 dotzenes? Com ho podem fer això? Multipliquem 12 per 8. 12 per 8. Sí? Ho tenim? El número 96. Doncs el busquem. El número 96. Número 96. Ho tenim? És aquest d'aquí. Queda al mig entre el 3, el 25, el 12, queda allà al mig. Tothom ho ha marcat? Doncs ara hem de restar. Una persona que ha nascut el 1998, quants anys té? Una persona que ha nascut l'any 98, ara mateix, quants anys té? «22». Doncs busquem el número 22. A veure el 22, on el trobarem? Els dos aneguets. Número 22. El tenim? Comenceu pel final amb aquest. Número 22. Ho tenim? Vale. Doncs, començant pel final, la tercera fila. Aquí el tenim, el 22. Molt bé. Anem pel següent. Actualment, en quin segle estem? Els anys 90 era el segle XX, els anys 2000 són el segle XXI. Exacte. Doncs busquem el número 21. On el tenim? On el tenim, el 21? A veure... Comencem per la columna de la dreta. Ens surt la columna de la dreta. Molt bé, doncs tenim el 21 aquí mateix. Anem pel següent. Quantes províncies té Catalunya? Quantes províncies té Catalunya? Tenim
Barcelona, Girona, Lleida i Tarragona. Així doncs tenim 4 províncies. Busquem el número 4. El número 4, comencem pel final. El trobem, el número 4. Sí? Doncs el tenim aquí, a l'esquerra. Molt bé. Ara fem una resta. De 82 n'hi traiem 15. De 82 n'hi traiem 15. 82 menys 15, de 5 a 2 en portem 7, després en llevem una, de 2 a 8, 6, 67. Doncs ara busquem el 67, on el tindrem? Vale. Costat esquerre a sobre del número 10. 67. Molt bé. Continuem. A la paraula memòria, la lletra I, quin número de lletra ocupa? A veure, memòria, la M és la primera, la E, la segona, la M, la tercera, la O, la quarta, la R, la cinquena, la I, la sisena i la A, la setena, memòria. Així doncs, la lletra I és la sisena lletra de la paraula. Hem de buscar el número 6. Busquem el número 6. Ho tenim al costat dret, aquí tot solet, més o menys entre el 12 i el 21. Tenim el número 6. Continuem. Multipliquem 6 per 8. A veure aquestes taules de multiplicar, totes ens en recordem. 6 per 8. I dona 48. Doncs busquem el número 48 en aquests números. A veure si el trobem ràpid. Comencem pel final. El número 48. Sí, el tenim aquí. A l'última fila, el segon. 48. Molt bé. Un altre. El número 39 al revés. Quin és el 39 al revés? El 93. Doncs busquem el número 93. A veure... Número 93. Una pista està a prop del 25, el 12, el 96, que ja els hem marcat abans.
tenim el número 93. Ho tenim? Ho veiem aquí, el número 93. Molt bé. I per acabar, quin número queda al mig assenyalat? O sigui, hem assenyalat uns números que han quedat així, que eren el 96, el 12, el 93, el 25. Hi ha un número que queda al mig. Quin número és? Quin número queda al mig d'aquests 4? El 58. I és aquest d'aquí. Ho tenim. El 58 queda al mig d'aquests 4 números. Aquesta ha sigut l'explicació de la sessió número 3. Com veieu, continuem més o menys tots i totes confinats, sense poder fer classes de memòria. Esperem que això no continuï allargant-se gaire i ens veiem ben aviat. Una abraçada a tothom. Adeu!